Puc dir del Warren Phillips que és un tio molt entranyable, una gran persona, un tio molt tendre, un tio que va perdent membres del seu cos. Cuídense, putos. Un desastre, un podrit, un paio amb una relació amb les clavegueres del poder, un personatge inquietant, molt cínic, d'aquests paios que saps que existeixen i que segurament conèixer-los et fa calfreds. Eso decimos todos cuando pasamos la línea. Preparar el personatge, el Muguruza m'enviar un link de YouTube on sortia el John Wayne parlant, per intentar agafar aquesta mena d'accent, així com americà, xicano, tot i que jo, sense donar-me en compte, vull dir, tot el que faig té una mica d'accent de Vilanova i la Geltrú.